Som el Satanàs, i em penso que no cal dir que tots estem disposats a obeir tot allò que ens manarà. Jo sóc el superbiós que l'home posa l'escull de la supèrbia i l'orgull que li perd l'ànima i el cos. Jo sóc la ira. Sobre l'home no té igual. La ira, l'arma del punyal. Que en matar, l'arma. I on és la ira? Cuita si que li seca. Amb l'enveja fas trempar. L'home ric i despecial. Ric i jo amb l'enveja l'home vil i despreciable, el ric el miserable, el bo el faig bo perquè Amb la meva tentació no es poden comptar, o no, els homes que hi ha.